I el futbol uneix cultures i permet somiar els més desfavorits. Este dissabte al Cronosport coneixeran una aventura fascinant de Jamaica fins a València. Així en tenen un abans. Junior Flemings no creu el que veu en els seus ulls. Amb 15 anys ha viatjat a Europa per primera vegada i s'entrena amb la camiseta del València. És una de les grans promeses de Jamaica, descoberta gràcies al treball de Next Generation, que amb el suport de la Fundació exporta valencianisme i educació en diversos llocs del món. 5 tècnics del València treballarem amb 180 xiquets en esta illa del Carib, on ja no tots volen ser Usain Bolt. I'm willing to give my full support for football. It's my favorite sport. La seva il·lusió, conèixer de prop el club que els ha convidat a somiar. València! Molts d'ells són xiquets de la zona més desfavorida i violenta de Jamaica, entre ells Junior, que marcà 70 gols la passada temporada i ha rebut el premi de viatjar a València a conèixer la nostra casa i entrenar-se a Paterna. I want to make that happen, to make my country proud, to see a Jamaican player playing in Spain. Junior de moment ha de tornar al seu país, però amb un somni que pren força, jugar algun dia amb el seu ídol, Mata.